Bé, nosaltres fem, toquem així un ska, rock, reggae, una barreja que hem sabut compaginar amb instruments tradicionals i folklòrics com és l'acordió diatònic i la dolçaina. Però també tenim la càrrega rockera, per dir així, de guitarres elèctriques i bateria potent i tal, que compaginat amb els vents del saxo i la trompeta li donen aquest joc més... que en els concerts és molt ballable, la música. I també les versions que fem, veiem que són coses que a la gent li agrada i que ens va seguint. I això és el que ens agrada i que fa que la nostra música, al YouTube o com ha comentat en Pau, des de la maqueta, la gent l'escolti. I això és el que ens fa seguir concerts. Fa res, vam estar gravant una maqueta a l'estudi Cal Resoler. La maqueta està formada per quatre temes, quatre temes propis, i fa res la vam penjar a internet. Doncs entrem des de la pàgina web del Facebook, a la pàgina de Quits, allà trobareu l'enllaç a l'apartat d'informació i des d'allà podeu accedir a la pàgina de descàrregues de la maqueta. Tracta així sobre desacords que creiem que té la societat i la denúncia social, però també tenen un caire com més reivindicatiu pel que fa al nostre sentiment cap a la nostra terra i per la llibertat d'expressió, més que res. I bueno, ara mateix tenim això, tenim els quatre temes gravats, més una intro, que és instrumental, però també hem seguit treballant i hem seguit fent cançons noves, que en un futur, esperem no gaire llunyà, poder gravar un CD i que això surti endavant. Bueno, com a grans referents estan Falco, Brimpas, sobretot molta música valenciana. I, grans influències d'esca. La Fugida és una cançó que no l'hem gravat encara, que parla de la llengua catalana dintre de la nostra nació i, explica una mica tots els processos lingüístics i la desigualtat que ha tingut la llengua enfront de la castellana. I, és així, de caire reivindicatiu, també parla una mica d'independència i el curiós d'aquesta és que ara tocarem la versió acústica, però en els concerts normalment toquem la versió elèctrica, que és bastant més potent. Memòries guardades, sentiments amagats, les cases cremades.